Català. Català. Uno. Cancelar contrato. Cancelar contrato. Joana! Què? No, tu no, l'altre. Què passa, que fa una rentadora? Sí, una rentadora, una altra cosa centrífuga. És un vibrador? Que agressiu. Un consolador. No, consolador no es pot dir, eh? No? No, hem de trobar una paraula més, no sé, tipus satisfactor. Satisfactor? Un pal. Pal? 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 Pel cony? Ja en sèrio? Joder, quina tallada de rotllo. Que forta, que forta. Escolta, saps que aquests instruments estan obsolets? Pals. Pals? Pels conys. És que és boníssim. Perquè això el que fa és estimular frenèticament per un resultat ràpid. Bueno, és que tenia pressa, saps? No. Ara el que es porta són pedres minerals. Pedres. Són pedres, no?, que el que fan és quan ens les introduïm, empoderen a la dona, et dona aquesta força concreta, empoderen la dona, l'ajuden a superar certes experiències traumàtiques. L'acte de masturbar-se és dedicar-se un temps a una mateixa, un temps de qualitat, de cura, de gaudi personal, no? D'estar tu amb la teva pedra, a soles, gaudint del plaer personal, d'aquests moments de relació amb una mateixa, no? Ah, però pedra polida.